company professor d'Història de la Música, José Miguel Sant, i anem a començar una obertura de Rafa Mas, compositor valencià, que és timbaler a l'orquestra de televisió, i després anem a fer un poquet programa variat, com us he dit, una buleria també, algo teatral, musical, una transcripció també de Falla, i acabarem una cantata de Gina Estera, que és una obra original per a orquestra de percussió, piano, celesta i cantant solista. Espero que disfruteu del programa. Moltes gràcies.
Thank you.